Com esteu? Continuem en aquest context de xafogor molt marcada, sobretot, més que no pas de temperatures molt altes al migdia. Estem parlant d'uns dies de molta xafogor, d'una humitat molt elevada i també de temperatures nocturnes, en aquest cas molt altes, de les més altes que hem tingut aquest estiu en alguns punts de la costa. Fins i tot en alguns casos aquesta darrera matinada hi ha hagut rècords o temperatures que feia un parell d'anys que no es produïen ni tan sols en els mesos centrals de l'estiu. Per tant, estem passant uns quants dies de moltíssima xafogor i de temperatures nocturnes molt altes. Els mapes de moviment de masses d'aire, que és el primer que estem veient, fixeu-vos que marquen com aquesta massa d'aire més càlida es va movent cap al Mediterrani central de cara als pròxims dies i, per tant, notarem una davallada dels termòmetres progressiva, lenta, al llarg de les pròximes jornades. Aquesta pròxima nit encara pot ser molt xafogosa en alguns punts de la costa, sobretot en comarques de Girona, però de cara als dies vinents, com esteu veient aquests mapes de diferència de temperatura prevista entre avui i els dies vinents, els colors blaus dominen, sobretot a la costa i peritoral, que és on encara aquestes immediates hores ha de fer més calor, és on es notarà més aquesta baixada dels termòmetres, sobretot pel que fa als valors del migdia, de cara als pròxims dies, i sobretot a divendres i a l'inici del cap de setmana. Ens mirem ara aquests mateixos mapes, però en aquest cas pel que fa als valors de temperatura nocturna, diferència entre avui i els dies vinents. També domina el blau d'una forma més general, per tant anirà fent una mica més de fresca en les pròximes matinades, però serà una baixada lenta, progressiva, i encara aquesta pròxima nit, per exemple, insistim, serà de molt mal dormir en alguns punts de la costa. A poc anirem cap a l'ambient de final d'estiu, de cara al final de la setmana i l'inici de la setmana que ve, però sense canvis bruscos, sense que la tardor tampoc tregui encara el cap, ni molt menys. A part d'això, hem de parlar també de ruixats aquests pròxims dies. Mirem-nos els mapes de temperatura en altura per veure on es concentraran les bosses d'aire fred en altura i la inestabilitat. Fixeu-vos com aquesta taca més groguenca i verdosa, que en un primer moment està més ubicada a l'oest de la península, va avançant cada cop més a mesura que avança la setmana cap al nostre àmbit, i això, per tant, vol dir més inestabilitat i més ruixats. No hi haurà cap situació de pluges generals i extenses aquesta setmana, això ha quedat ja bastant descartat, però sí que haurem de parlar de més ruixats i més tempestes com més vagi avançant la setmana i, en general, d'un context bastanta inestabilitat i en el qual, per tant, un ruixat ens pot anar sorprenent en un moment o altre en diferents comarques al llarg de la jornada, encara que siguin ruixats molt curts i que es combinin també amb moltes estones de sol i encara de certa xafogor. Ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure per trams de 6 hores. Normalment ho fem en jornades completes, avui ens ho mirem en trams de 6 hores per anar veient l'evolució d'aquestes pròximes hores i fixeu-vos com serà sobretot aquesta pròxima nit quan augmenten més aquestes probabilitats de que arribi a caure algun ruixat, sobretot en comarques de l'Oest, Catalunya Central, però no els descartem tampoc a la costa, encara que sigui de forma aïllada, pot haver-hi també algun ruixat intens i curt en aquest sector. Per tant, la pròxima nit de temps bastant insegur en general. També, a mesura que avanci el dimecres, de cara a última hora en aquest cas, bona part de dimecres no ha de ploure gairebé enlloc, però a última hora de cara al vespre nit tornarem a tenir un context de certa inestabilitat i altre cop possibilitat d'alguns ruixats, sempre molt dispersos, sempre molt irregulars, però que poden ser puntualment intensos. I si avancem una mica més en aquesta evolució de mapes per trams horaris, fixeu-vos com a mesura que s'acosta divendres i dissabte, cada cop hi ha més vermell en aquests mapes, cosa que vol dir que cada cop hi ha més inestabilitat, sobretot al Pirineu Oriental, Catalunya Central, comarques de Girona i també en mesura comarques de Barcelona, sembla que és on més inestabilitat hi haurà de cara a divendres i l'inici del cap de setmana. Mirem-nos ara els mapes de probabilitat que plogui amb ganes, que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat. En aquest cas sí que ho fem per dies, per veure una mica més la visió general d'aquests pròxims dies, i el que veureu és clarament com és divendres i també, en tot cas, de cara a dissabte, quan hi haurà més possibilitat d'alguns ruixats intensos, sobretot al Pirineu Oriental, Catalunya Central, comarques de Girona, en menor mesura també comarques de Barcelona. Insistim, ruixats molt irregulars, però que a les tardes poden anar acompanyats de tempesta i poden descarregar amb intensitat. A mesura que avança el cap de setmana, sembla que van disminuint aquestes possibilitats de ruixats forts i, per tant, sembla que com més avança el cap de setmana, el temps serà una mica més tranquil, però ho haurem d'anar concretant tot això els pròxims dies perquè encara hi ha incertesa. I per últim, ens mirem també a mapes de vent avui per veure com aquestes pròximes hores, sobretot aquesta tarda i vespre de dimarts, hi haurà alguns cops de vent destacables a Menorca, a Mallorca, de Xaloc, un vent de sud que també es deixarà sentir en molts sectors de la Costa Brava al llarg d'aquesta tarda i vespre, i encara, de fet, aquest dimecres ha de bufar una mica de garbí, un vent moderat encara en alguns sectors de la costa. Quedem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens fa arribar.